somni triomfant tornarà a ser rica i plena. Endarrere d'aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, bon cop de fals. Defensors de la terra, Catalunya catalana ni espanyola ni musulmana. Defensem la nostra terra, defensem les nostres tradicions, defensem la nostra llengua i brandem la nostra estanyera. Estem a primera línia, ja sols ens critiqueu dient difamacions de la nostra ideologia. Catalunya catalana és el nostre crit de guerra. Visca el MIC, visca Catalunya lliure, fora espanyols de Catalunya. Si no estàs content, fot el camp de casa nostra. La classe política és putrefacta. Som els almogàvers de la nostra terra i la defensarem fins a la mort. Visca Catalunya lliure, visca Catalunya lliure. Ja som aquí, ja